Què tal, amics i amigues? Avui, visitant el Santuari de la Mare de Déu del Món, us vull explicar la roca russoladora. Eh, això és una tradició, una creença ancestral dels nostres avis, eh, però bé, d'avis i, i, i reavis, perquè... Eh, acostumats ara que, ens, que disfrutem de les noves tecnologies, de, de playstations, eh, de televisió, de canals eh, de pagament, etc. doncs abans els nostres avis, eh, ancestres, avantpassats, com gaudien? Doncs fent muntanyisme, fent senderisme, anant a plecs, sobretot a plecs, i els que anaven al Santuari de la Mare de Déu del Món, sobretot les noies, quan baixaven, què feien? Doncs baixaven per la roca russoladora, que és aquesta d'aquí, a moda de tobogàn. A moda de tobogàn. Baixaven per aquí i una tradició explica que qui baixava d'aquestes noies, doncs, de seguida trobarien xicot. I aquesta era, doncs, la, la tradició, baixar per la roca russoladora. Com s'hi va la roca russoladora? Doncs hem d'anar la carretera que va de Figueres a, Olot, eh? que es pot agafar Besoló perfectament, i quan estem al trencant de Cabanelles, al trencant de Cabanelles, posar el compte de quilòmetres a 0. I al quilòmetre 11 hi ha un raó a la mà dreta que haurem de deixar el cotxe. Allà deixem el cotxe, ben aparcat el rebol, i són uns 5 minutets a peu. Porteu, eh, per si de cas, un bastó per anar tallant doncs, les herbes que hi ha, eh, els esvergers que hi ha per, la, per caminet. És un caminet fàcil de fer, Uh, aneu amb bambes, no aneu amb sabates, i el podreu fer perfectament. La Roca Rosoladora, aquesta és una de, de les aventures del Santuari de la Mare Déu del Món.